vai. Thank you.
vida està plena de moments compartits amb família i amics. Retalls d'experiències que vius a la teua terra, la que t'ha vist créixer. On t'esforces. On et relaxes. On plores i on rius. On les mostres d'estima ens apropen. On escoltes i aprens. Cullerades de sabor que ens diuen on estem i d'on venim. On camines. On ajudes. On gaudixes. On somies. No oblides mai que allò que realment t'importa en la vida sempre estarà a prop. Estem on tu estàs. Caixa Ontinyent.